Si em llancessin les claus de casa des de la part més alta de l'edifici més alt del món, el Burj Khalifa, a quina velocitat m'arribarien a les mans? Vols saber-ho? O millor encara, vols aprendre a calcular-ho? Jo t'ho explico. Molt bé, anem a mirar de resoldre aquest problema. És realment curiós, Si tiréssim unes claus des d'aquí dalt... Mira, això que hi ha en gris més claret són les famoses Torres Bessones, el World Trade Center, que van ser derribats en un atemptat terrorista per dos avions. Era l'edifici, bueno, va ser l'edifici més alt del món, bueno, els dos edificis, més alts del món durant molts anys, i eren altíssims. I bé, són petitets en comparació del Burj Khalifa, que en un principi s'havia de dir Burj Dubai i que ara en l'actualitat és l'edifici més alt del món. També com a curiositat, el problema té una petita trampa. Diu que des de la part més alta, situada a 828,1 metres. No, el Burj Khalifa té exactament 828 metres. Per tant, se suposa que jo estaria aquí... bueno, la meva filla estaria tirant-me les claus des de pujada d'en peus aquí a la punta més alta de l'edifici, el qual és impossible. Però bé, anem a mirar de resoldre'l. En primer lloc, és un moviment rectilini uniformement accelerat perquè les caigudes tenen l'acceleració i, a més, ja sé que l'acceleració en les caigudes és una dada que és de 9,8 metres per segon al quadrat. Molt bé. Quina és la incògnita que em demanen en aquest problema? Doncs a quina velocitat m'arribaran? I per tant, el que em demanen en aquest problema és la velocitat final. La velocitat final. I per tant, la V, sí? A l'hora de posar les dades. Anem a completar les dades de què disposem i la millor manera és fer-ho en forma d'un gràfic vertical perquè estem parlant d'una caiguda. Aquí dalt posarem les tres dades inicials del moviment, la posició inicial, el temps inicial i la velocitat inicial. I a baix posarem les tres dades del final d'aquest desplaçament, que són la posició final, el temps final, el temps que triga, i la velocitat final, la velocitat a la que arriba a terra. Anem a veure quines són aquestes dades. La posició inicial comptarem que és 0 perquè la posició final del recorregut són aquests 828 metres, 828,1 metres que farà. De fet, si aquesta línia, en lloc de dibuixar-la així, la dibuixéssim en horitzontal, com si fos un cotxe, el cotxe es mouria començant per aquesta banda d'aquí i avançaria cap aquí posaríem el 0 i aquí posaríem el 828. Doncs bé, aquí fem el mateix, és com si aquesta línia la poséssim en vertical. Molt bé. Doncs bé, el temps inicial quin és? Bé, la posició és 0 metres, el temps és 0 segons, perquè no hem de comparar aquest moviment amb cap d'altre, representa que posem el cronòmetre en marxa en el moment que la meva filla deixa caure les claus, i la velocitat inicial és 0 metres per segon. És veritat que en el problema diu que li demano que me les llenci per la finestra, però podem donar per suposat que a més, llançant-les des de tan amunt no les tirarà amb força. Seria una mala filla si fes això. Doncs bé, les deixa caure. 0 metres per segon. Temps final d'aquest desplaçament? Doncs no ho sabem. No sabem quant de temps triga en arribar fins a baix, i la velocitat final tampoc no la sabem, però és el que ens demana el problema. Quan volem resoldre un problema de moviment rectilini uniformement accelerat, hem de partir de que hi ha almenys 3 fórmules que ens poden ajudar a resoldre els problemes. I d'aquestes 3 fórmules que tinc aquí apuntades hem de triar quina és la que més ens convé o la única que ens convé per resoldre el problema. Anem a veure quines hi ha i a veure si ens serveixen. En primer lloc tenim la de l'acceleració, que ens la defineix com la diferència de velocitat dividit de la diferència de temps.
L'acceleració la tenim, la velocitat final no la tenim i és el que ens demana, podria ser una bona fórmula, la inicial sí que la tenim, però el temps, aquesta dada d'aquí, no la tenim. I per tant, com que no tenim ni això, que és el que ens demanen, no podem fer servir aquesta fórmula. Recordeu que hem de fer servir una fórmula que només tingui una de les dades que desconeixem, que serà la dada que trobarem. Si passo a la segona, tenim que la velocitat al quadrat és la velocitat inicial al quadrat més el doble de l'acceleració pel desplaçament. La velocitat final és el que ens demanen, per ara anem bé, la velocitat inicial la tenim, és 0, l'acceleració la sabem, perfecte, i la posició inicial i final també la sabem. Per tant, va bé la cosa, oi que sí? En principi triaríem aquesta d'aquí. Anem a veure què passaria amb aquesta. Aquesta la podríem fer servir? Doncs, mira, a veure, tenim la posició final, la posició inicial, sí, això fins aquí anem bé, la velocitat inicial, el temps no el sabem, i apareix aquí, i l'acceleració sí, i el temps, que és el mateix, i tal. Aquesta la podríem fer servir, però ens serviria en el cas que ens demanessin quant de temps triga. Sí que és veritat que podríem fer servir aquesta fórmula, trobar quant de temps triga a caure les claus des de dalt fins a baix, i quan ja tinguéssim la dada del temps, llavors aplicar, per exemple, aquesta primera fórmula, substituir el temps per la dada que ja tenim i llavors ja obtindríem quina és la velocitat. Però clar, és aplicar dues fórmules, és duplicar el procés i per tant també és duplicar la possibilitat de cometre un error. Per tant, millor aplicar una sola fórmula. Quina és? Aquesta, l'apunto aquí, i és que la velocitat al quadrat és igual a la velocitat inicial més el doble de l'acceleració pel desplaçament. Molt bé. Doncs anem a fer el procés. Per fer el procés agafem totes les dades de la fórmula i les substituïm pels números que ja tenim. La velocitat al quadrat no la sabem, és igual a la velocitat inicial, aquesta sí que la sabem, és 0, més dues vegades l'acceleració, que és de 9,8, multiplicat per la posició final, que és 828,1, menys la posició inicial, que és 0. Per tant, la velocitat al quadrat és 0 més, ja sabem, res, 2 per 9,8, 2 per 9,8, per i resolc el parèntesi. Facilíssim, oi que sí? Són 828,1. Molt bé, simplement he de multiplicar això. La velocitat al quadrat, per tant, és aquest càlcul. S'ha de fer amb la calculadora, evidentment, i dona 16.230,76. Molt bé, ara que ja ho tinc, què he de fer? Doncs recordem que si la velocitat al quadrat és això, vol dir que l'arrel quadrada de la velocitat al quadrat serà l'arrel quadrada d'aquest número d'aquí. Doncs com que aplico la mateixa operació matemàtica a les dues bandes de l'igual, la igualtat es manté. I això em serveix perquè l'arrel quadrada de la velocitat al quadrat és la velocitat, és igual a, i l'arrel quadrada d'aquest número ja em dona directament el resultat, que és més menys 127,4. Per què més menys? Doncs perquè el resultat d'una arrel quadrada té un número positiu i un número negatiu, perquè menys 127 al quadrat dona aquest número i més 127 al quadrat també dona aquest número. Ara bé, d'aquests dos resultats, quin és el que ens interessa? Home, doncs no podem considerar que la velocitat a la que m'arribi sigui negativa, no perquè no existeixi la velocitat negativa, sinó perquè consideraríem una velocitat negativa en el cas que les claus tornessin respecte del sistema de referència i no és el cas. I per tant, el resultat l'escriurem amb el valor en positiu. Resultat, m'arribaran a 127,4 metres per segon.
molt bé. Per cert, potser teniu curiositat, aquesta velocitat és en metres per segon. Si vull saber a quina velocitat m'arribarien en quilòmetres per hora, hauria d'agafar aquest número i multiplicar-lo per 3,6, i per tant m'arriben les claus a més de 400 km per hora. Tot sigui dit que estem obviant el fet de que hi hagi fricció, l'aire de l'atmosfera frena l'avançament de les claus, de manera que l'acceleració real no és de 9,8, sinó és una acceleració menor, i per tant la velocitat a la que arribarien les claus seria menor. Però bé, tot i així, doncs, Déu-n'hi-do, no? I si algú té curiositat i vol saber quant de temps trigarien en caure unes claus o qualsevol objecte des del punt més alt del Burj Dubai fins a terra, doncs podria aplicar aquesta fórmula d'aquí, o ara ja sabent la velocitat, quasi qualsevol menys aquesta que no té el temps, aquesta fórmula o aquesta, i el resultat que li donaria és exactament 13 segons. Així, mira, perquè ho sapiguem, d'acord? Molt bé, doncs fins aquí el problema. Al final no era tan difícil, oi que no? Vinga, fins aviat. Ah, subscriu-te,